molt bé. Vinga, amunt. No sé si una cosa. Sí, després són 3 quilòmetres a 1 per hora. Ah, vale. 3 hores, no sé, por ahí, jo crec que ara. Ara ens veiem, va. Aquí, José, foto no arriba. No, no, no. Molt bé, eh? ¡Ya la España! Mira, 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 mira.